La nova societat de classe sorgida de la Revolució Francesa Industrials de finals del segle XVIII i XIX millora i iguala les condicions de vida o, pel contrari, accentua les desigualtats econòmiques? Analitzarem dues fonts que ens mostren la situació de dues classes socials: la burgesia urbana i industrial, propietària de fàbriques, i la classe obrera que treballa en aquestes fàbriques patint jornades esgotadores i condicions molt precàries. Observem la primera font i analitzem com explica la situació de la classe obrera. Aquesta font és una pintura titulada La nena obrera, que va ser pintada per Joan Planella l'any 1882. Aquí veiem una nena petita treballant en una fàbrica tèxtil. L'ambient és fosc i mecànic. La seva expressió ens transmet que està agotada per la seva feina, ja que, en comptes d'estudiar o jugar, ha de fer llargues jornades de treball en condicions molt dures. Aquesta pintura posa de manifest la realitat de moltes criatures de la classe obrera al segle XIX. Observem ara aquesta altra pintura, anomenada La família de Jorge Flaquer, pintada per Joaquim Espatller i Rull entre els anys 1842 i 1845 i ubicada al Museu del Romanticisme de Madrid. En la pintura de la família Flaquer, el contrast és colpidor. Observem l'elegància i el benestar d'una família burgesa al segle XIX. Fixeu-vos en la seva vestimenta refinada, els mobles i el piano que denota elegància. Reflecteix el luxe i la comunitat de la burgesia. En conclusió, en aquesta època hi havia una gran desigualtat econòmica i social entre la classe burgesa rica i benestant i la classe obrera empobrida i explotada.